Bon dia a tothom. Si us sembla, comencem per donar el retard, però és que tenim els companys de la Sobirana que són una mica a part del funcionament de la festa, que van molt atabalats, gràcies a Déu, perquè les ventes estan anant molt bé, hi ha molt de moviment, cosa que agraïm. Gràcies per ser avui aquí en aquesta activitat de la festa, de la presentació de cartes de ratafia de Santa Coloma. Ara les portarem les cartes perquè les tenim a la Sobirana, per tant. Permeteu-me fer una mica de prèvia de tot això, que aquesta activitat es fa molta il·lusió perquè no és la primera carta de ratafies que tenim al poble, ja veuen que la vam fer fa 6 o 7 anys, però totes les ratafies que tinguin aquella carta es produïen fora de Santa Coloma. A Olot, a la Pobla de Segur, a la Bosca de Sant Quirze de Besora, que són grans ratafies, evidentment són una mica els nostres guies en aquest món, però hem tingut la sort en aquests darrers anys que hi ha hagut dos projectes de gent de Santa Coloma, una, el projecte de l'Edu, la ratafia Mal Hivern. L'Edu té la productora a Cassà, per les receptes del seu pare, d'en Francesc, un dels pares de la festa de la ratafia, una persona que per nosaltres és també, malauradament no hi és amb nosaltres, però el seu record queda viu i és una mica també referent en aquesta festa. I llavors l'obrador de la Sobirana, de l'Ingran Pau de la Sobirana, que s'ha establert a Santa Coloma des de fa 2 anys, que fa les ratafies clàssiques, la ratafia Corriol, la ratafia de Santa Coloma. Ens vam trobar a mitjans d'aquest any que teníem ja una carta, ja una variant de producte, de dir, ostres, ja podem fer la nostra pròpia carta amb els productes de Santa Coloma. I d'aquí va sortir la idea, doncs posem-s'hi, no? I en col·laboració amb Mal Hivern, amb la Sobirana, vam fer aquesta carta que després veureu, que inclou 4 ratafies i un licor, que és el taronjó, totes produïdes a Santa Coloma, en el cas de l'Edu Cassà, però amb una recepta d'aquí. I si no, l'Edu em corregirà, bastants els ingredients que es posen aquí també tenen un origen colomenc, els corriols que el seu pare va fer en aquesta etiqueta que té ell, que és una mica explicativa. La idea és que tant l'Eduard com en Pau us expliquin una mica les característiques dels seus productes, que després, amb la carta que després us ensenyarem, de fet no els podrem provar, no patiu, això també és interessant, podreu trobar tots els bars del poble per demostrar durant tot l'any. Amb aquesta idea que també tenim la confraria que la festa de la ratafia no és només aquest cap de setmana de novembre, no és només el mercat de les herbes pel maig, sinó que volem viure la ratafia tot l'any. I un de viure-la és precisament en aquesta carta. Doncs si comencem, que som l'Eduard, us explicarà el seu projecte de ratafia Mal Hivern i ara mentrestant us repartirem petits gotets perquè quan toqui obrirem ampolles i d'acord? Digueu, els teus. La ratafia Mal Hivern és una ratafia que està feta amb una recepta el que ha explicat abans, una recepta d'en Francesc Pla, que va ser un dels impulsors de la festa de la ratafia de Santa Coloma, i amb aquesta recepta va guanyar diversos primers premis en el concurs de ratafia, i amb la família, en homenatge amb tota la vinculació que havia tingut amb el poble, amb el tema associatiu i així, vam decidir recuperar aquesta recepta que havia guanyat tants de premis. I va començar tot el projecte una mica així, és a dir, vinga va, ens hi posem i tenim una recepta que, com que ell era químic, ho tenia molt ben apuntat, els grans que s'havien de posar de cada planta, de cada espècie, de quantes nous verdes, alcohol, i vam decidir fer una petita producció d'unes 400 unitats. La vam presentar aquesta ratafia, va agradar molt i vam veure que era una recepta, una ratafia que agradava, que sortia molt bona la ratafia i mica en mica el projecte va anar agafant volada. I llavors el que vam anar fent és, a cada any, anàvem fent una petita producció d'unes 500-600 unitats. Fins que fa 2 anys vam dir, ostres, aquest producte és bo, té potencial, i vam decidir de tirar-nos una mica a la piscina i dir, vinga va, ens hi posem i busquem un local, l'adequem per tenir ja les instal·lacions per tenir els bidons, la mescladora, l'embotelladora, ja tenir-ho tot per començar a produir aquest producte des de zero, perquè fins ara el que fèiem és, nosaltres anàvem a Sant Victòria de Sauleda a buscar la salsa de pastor, al Tomanyí anàvem a enrocar, a la Farigola, a Girona,
les diferents espades no anàvem a buscar, però el que fèiem, com que érem petits, i clar, al ser petit no pots tenir unes grans instal·lacions, doncs anàvem portant totes les herbes amb la fórmula i anàvem a la Pobla de Segur. Que de fet, la ratafia amb l'hivern és l'única ratafia que es fa amb maceració a la Pobla de Segur, perquè allà fan ratafies amb destil·lat. També va ser una cosa una mica innovadora, no? Clar, anàvem allà perquè la Pobla de Segur, que fan la ratafia dels Reiers, ells tenen tot el tema legal, tot el tema dels registres, i d'aquesta manera nosaltres podíem vendre el producte. Dir d'aquest projecte que des d'un primer moment vam tenir molt clar que el que havíem de fer era embotellar amb tap de suro. Per què amb tap de suro? Perquè ja venim de família surera, d'aquí Santa Coloma. Aquí a Santa Coloma antigament hi havia bastanta indústria del tema del suro i vam pensar que una ratafia, que és un producte que parlem del territori, de plantes, d'alcohol, una cosa tan natural, doncs què millor que embotellar en un tap de suro. Perquè de fet, és a dir, si una ratafia o qualsevol licor és bo, si s'embotella en tap de suro, què permet el suro? El suro el que permet, a nivell no macromolecular, permet el que se'n diu la microoxigenació, que el que permet és que el licor, un cop s'embotella, si ho embotelles en tap de suro, aquest licor pot envellir, és a dir, aquell alcohol és com tenir un alcohol dins una barrica, com un bon whisky, un bon brandy. En canvi, si està embotellat en tap de silicona o així, això també passa, però és a dir, queda com més sellat, diguem-ho així, no acaba d'envellir. I des d'un primer moment vam tenir claríssim que al venir de tradició surera havíem d'embotellar en tap de suro. I de fet, aquesta ratafia es diu Malhivern perquè Can Malhivern era la fàbrica familiar que estava situada aquí a Santa Coloma. Que vostè crec que ja vivia al costat de Can Malhivern, el seu pare hi havia treballat a Can Malhivern. Sí, la plaça Sant Sebastià, estava a la plaça Sant Sebastià. I vam decidir de posar aquest nom a la ratafia, Malhivern, perquè vam pensar que és un nom que és xulo. A més, de les ratafies que van guanyar els primers premis, el meu pare i la meva mare, li van posar el nom de ratafia Malhivern. I aquest nom vam pensar que era un nom és xulo i així. I de fet ens van dir que el nom de Can Malhivern, això és el que m'ho van explicar, és que teníem un rebesavi que sempre es queixava de l'hivern, sempre deia ai quin hivern farà, ai quin hivern farà, ai quin hivern farà, i la gent del poble li dir Can Malhivern. I bé, aquesta ratafia està embotellat en tap de suro natural, que de fet aquest tap ens el fa un senyor de Montpellà, que és un artesà a nivell dels taps, perquè de fet sembla un tap d'una sola peça, però són dues peces. A nivell, és com una obra d'art fer aquests taps, no és un tap d'aquells típics de mi, sinó que és un tap, és complicat de fer aquest tap, sembla molt senzillet, però és un tap. Què més? Això, dir també d'aquesta ratafia. El tema de l'etiqueta representa la ruta d'en Serrallonga, que la ruta d'en Serrallonga és un GR que passa per la zona d'aquí les Guilleries, és el GR 178. Per què hem decidit fer aquesta etiqueta, que és la ruta d'en Serrallonga? Perquè Francesc Pla va ser un dels impulsors, juntament amb molta altra gent de Coloma i de Sant Hilari i d'Osó, que eren apassionats de la figura d'en Serrallonga. Serrallonga era un bandoler molt famós de les contrades. I amb aquest grup de joves, justament amb el centre excursionista, el que van ser va ser recuperar molts de camins rals, buscant mapes antics
I el que van fer va ser una ruta que connecta Santa Coloma, Sant Hilari, Osor, Anglès, diferents pobles aquí de les Guilleries. I és una ruta que si us agrada caminar és super guapa perquè passa per llocs que són salvatges, ben bé al cor de les Guilleries. Per exemple, Osor, que és un poble super petit però super maco d'anar a visitar, o per Sant Hilari, i l'etiqueta representa els diferents llocs. Aquesta ruta que comença a Santa Coloma passa per el Sobirà, que el Sobirà és un restaurant que està ben bé al mig de les Guilleries, que s'hi ha d'anar expressament per anar a dinar, però és un lloc super recomanable, vull dir, vas allà i te posen menjar, si és copiós com... Llavors també hi ha una zona... Sí, no? Perdó, Edu, vols que els comencem a posar una mica a tothom que tu vas explicant? Perquè puguis... Perdoneu, que he arribat tard. Que el company que ve a venir és com un prepuber amb 17 anys i encara que faci el pont el sap gestionar. Bueno, i això, acabem d'explicar el nivell d'etiqueta, el representa de Serrallonga, i surt això tot allò, el Sobirà, el roba de Can Anglès, el roba monumental, la castanyera del Sorós, que també és una castanyera, un lloc que hi ha uns castanyers centenaris superguapos, de canvi. També surt el Pont d'Osor, que representa quan fèiem la ruta en Serrallonga, que era molta colla, arribàvem a Osor i ens rebien els trabucaires. I llavors també és un lloc que jo considero que és com màgic, que és el Pont de Carós, que Carós era un poble molt petit, que quan se va fer la presa de la pantalla de Susqueda, aquest poble va quedar submergit. I és un pont, és el Pont de Carós, que és un pont que és com màgic, perquè només apareix quan la pantalla està sota mínims, i jo fa uns anys l'havia travessat aquest pont. I és un lloc guai, si se coneix l'església de Susqueda, que és aquella imatge típica del temps, però per exemple el Pont de Carós, penso que és un pont medieval així de 4 arcs, superguapo i totalment desconegut. De fet, ara crec que es pot veure. Ara es pot veure? Jo diria que sí. Pot ser. I això, per acabar, que l'obrador el tenim a Cassà de la Selva, nosaltres som de Santa Coloma, però l'obrador el tenim allà, perquè la meva mare era d'allà, de Cassà, per combinar el tema de Cassà. Hi ha tot el tema dels taps, a Cassà també hi ha molta indústria surera, n'hi havia hagut molta més, ara n'hi ha menys. I això, l'obrador el tenim allà, que l'espai havia estat un antic taller de suro, que vull dir que si ens ho digueu podem fer visites i tal. I allà, quan vam restaurar el local, que de fet el local estava en ruïnes, vam haver de reformar-lo tot, l'hem reformat, hem repicat les parets, vam haver de canviar bigues. I el xulo del local és que quan el vam obrir vam trobar unes màquines antigues de fer taps. Màquina de barrina, una màquina de polir d'esmeril, una màquina americana, que crec que en deien una màquina Johnson, que per mi la màquina aquesta americana és de principis de segle i és una obra d'enginyeria, perquè sense tenir ordinador, sense tenir programari informàtic, feien unes virgueries que avui en dia crec que seríem incapaços de fer. I bé, per acabar dir això, que si ens voleu visitar ens contacteu per Instagram o ens busqueu pel mail, que és Son Serena Producte, que és el nom de l'empresa, perquè l'idea és fer la ratafia per fer altres licors. I bé, espero que us agradi. I ara us deixo amb en Pau per explicar... Per cert, és la primera ratafia de fornada de ratafia de Santa Coloma que es va fer. Vull dir que és el primer que va dir, va, però hem de fer una ratafia comercial. Va ser el que va obrir una mica la porta a tot això. Després van venir, però ell va començar. Aviam, gràcies per ser aquí, perdona pel retard, soc en Pau de la Sobirana i vinc aquí a explicar una mica els nostres licors i això de la carta. En Joan Casalpinyó us ha explicat una mica, però a mi m'agradaria recuperar una mica el torró. La història aquesta de la carta perquè
com a colomenc que ens vam iniciar en el món de les ratafies, segurament no, claríssimament als bars de Santa Coloma, tots estàvem sempre destinats a veure Rosset. Ratafia magnífica, no la posem en dubte. Déu ens guardi de criticar el senyor Xavi Codina. Però sí que faltava aquesta gran varietat, aquests colors, aquest univers infinit de les ratafies. I la confraria va fer una molt bona pensada i una molt bona feina, que va ser aquesta carta antiga, que crec que va ser el 2014 o així, que van decidir, hosti, si no una carta, que hi hagi més d'una ratafia perquè els bars puguin donar-la a provar, que la gent pugui veure, que la pugui triar. La idea de poder anar al bar i triar ratafia és un canvi brutal. I va fer que a Santa Coloma es generés una cultura brutal que ja venia paral·lela amb el món de la ratafia casolana, però que va aparèixer als bars. Això és molt xulo, perquè la gent anava als bars i podia triar una ratafia diferent. Una Reyes, una Bosch, una Bosch de Reserva, una Terrània. Hosti, en aquell moment és quan jo me n'adono que això és molt divertit i que aquí hi ha moltes coses per provar. Llavors ara hem vingut una mica a emular aquella idea fent aquesta carta de ratafies de Santa Coloma de Farners. De Santa Coloma de Farners ja no anem a fer una carta de ratafies de Catalunya, sinó anem a fer una de les de Santa Coloma. Tot això és sortit d'aquí. És que sempre... Soc una mica hater de l'automòbil i colomenc i m'agrada com reivindicar-los, així una mica patriot de Santa Coloma. Llavors, aquesta carta explica diversos licors que fem diverses entitats, empreses i persones, perquè al final a darrere sempre hi ha personatges de Santa Coloma. Nosaltres, com a obrador de la Sobirana, hem aglutinat la producció de moltes d'aquestes ratafies aquí a Santa Coloma, perquè fa un any i mig vam obrir l'obrador de ratafies de Santa Coloma i vam buscar portar a Santa Coloma totes aquestes ratafies que es feien a fora, d'acord? En aquest cas tenim, per exemple, les 1842, que l'il·lustríssim president emèrit de la confraria us està servint, que són la clàssica, la nou verda. En tindríem més, tenim la de Cireres i la 8 porrons. No les hem posat a la carta perquè les Cireres se'n fa una tirada molt petita, són unes 200-300 ampolles a l'any, i que recomano encarecidament que aneu a provar perquè val molt la pena i està molt mal vista però està molt bona, de fet és la que t'agrada més a nosaltres, i la 8 porrons perquè la confraria se la guarda així i la cobeja i no ens la deixa. Després tenim la Corriols, que és aquesta petita joia que fa la plataforma no la mà i segurament és potser la més prèmium d'aquesta carta. És una ratafia que està feta amb 40 herbes diferents i es fa collint-les a mà pels boscos i camins de les guilleries, pels voluntaris de la plataforma no la mà. És segurament el projecte que més ens estimem perquè és el que està més viscut i a sobre és el que serveix per financiar la lluita contra el ramal de la mà. I després tenim el penjat i la penjada, que són els nostres licors propis, que hem formulat nosaltres, que són un tronjó i una ratafia. La ratafia penjada és la ratafia que és una mica punky, és una mica provocadora perquè és la més seca del mercat, busca trencar una mica amb els esquemes habituals que tenim de ratafia. La ratafia és un món així de gros, però a les que estem acostumats a provar estan encasillades en un marc molt petit. Doncs anem a jugar. No té anís, és molt seca i té uns punts amargs que el fan que sigui com a vermutada. I després també hem volgut incloure, vam dir a la confraria d'incloure també el penjat. Encara que no sigui una ratafia en si mateix, és un licor també bastant valorat aquí a Santa Coloma, que és un licor de taronja que fem penjar les taronges sobre l'aiguardent. D'acord? Que és molt xulo, li dona una nota de taronja molt subtil, molt finet i que passa molt bé. Al final la idea és aquesta, no? Si Santa Coloma és la capital mundial de la ratafia, ha de ser per alguna cosa. Llavors anem a generar estructures d'estat que donin aquí una mica de força sobre la taula. I la carta busca això, busca que la gent pugui anar als bars i restaurants i pugui dir, avui què em va bé amb el sopar que he fet? Quina em ve de gust, d'acord? I la idea és, en principi això només és que estigui a Santa Coloma, però a partir d'ara la idea és que, mica en mica, amb l'acció comercial pròpia nostra, l'anem traient a fora.
I al final és això, al final és reivindicar tant aquí com a fora, que som la capital mundial de la ratafia, i posar-hi valor. Ara, han tastat la clàssica, oi? Han tastat la primera i ara els instruïm la classe. Vale. I ara serveixo... Vale, perfecte. Vale, doncs torno a la clàssica. La clàssica és una ratafia que és... Nosaltres sempre la fem servir per quan algú ens diu vale, vull una ratafia normal. Doncs servim clàssica. Ratafia molt herbàcia, fetes amb mentes toves, herbes toves, menta mariolls de necta. Si algú coneix la necta i notarà una fragància claríssima, destaca molt. I una altra part de pastissera, canyella, clau i nou moscada. Són aquestes receptes que són les més antigues de ratafia que es coneixen fins ara, 1842, del senyor Francesc Rusquelles. És una ratafia suau, no és excessivament dolça, estem parlant de 200 grams de sucre per litre, llavors no és empalagosa però tampoc és seca i és molt fresca, és una ratafia que va molt bé per fer baixar un dinar i per fer un gotet amb gel tranquil·lament, d'acord? Ara, no sé si algú n'ha pogut gaudir perquè ja s'han acabat, però aquest any hem fet, per commemorar el 25è aniversari de la ratafia clàssica, va ser la primera que es va editar, que la conferia va editar de les receptes de Sant Francesc Rusquelles, s'ha fet una amb envellit. I és superxula. Em sap greu que us ho vengui, però és que ja s'ha acabat i no se'n pot comprar. Però, hosti, si algú n'ha comprat una ampolla, gaudiu-la perquè és molt xula. I dic 6 ampolles que puc revendre. És que hi ha un del mercat d'Estrapper, amb la ratafia. Però és molt xula realment perquè aquesta frescor de les herbes, quan li poses bota, quan li poses envellit, hosti, s'arrodoneix, es fa una cosa molt més pausada, molt més reposada, de poca de brandy, que, hosti, a mi m'agrada. I només tinc una ampolla, però bueno. I després tenim la nou verda. La nou verda és la germana petita de la clàssica. Aviam què us sembla. La teniu aquí? Aviam, què en dubteu? Vale, de noves, aviam si m'ho descobriu. Quins ingredients? Pica una mica. Vale, això és per un ingredient que li dona un punt de picant. Algú em pot dir algun ingredient? Oloreu alguna cosa? Que digueu, sí, molt bé, canyella. Canyella. La canyella trinxadeta dona un punt de picant també. Què més? Hi ha 3 ingredients només, a part de la nou, el sucre i tal. Hi ha només 3 elements botànics que donen gust. Tenim la canyella. Molt bé, clau. Yeah, molt bé. I en falta un. El clau jo diria que és el que és menys percebut, és el que està més a sota. Falta la... Qui ho ha... Nou moscada. Que ho he llegit en el... Molt bé. Ho diu? No. Molt bé. Bé, hosti, molt bon paladar, vull dir aquí. Molt bé. És una ratafia molt senzilla, només té 3 espècies. No té ni una sola herba, d'acord? És molt curiós, a mi m'agrada molt la verda, també perquè trenca amb la idea aquesta de la ratafia com a barreja de moltes herbes i tal. Hi ha 3 espècies i prou. És una emulació segurament a l'olocino italià, d'acord? La recepta ens recorda molt a l'olocino italià, però Rusquelles ho va apuntar així com a ratafia nou verda i mira, és xula, a mi m'agrada molt amb el cafè i el pa de pessic, així per ben dinar, a casa molt bé. La més perillosa aquesta. Sí. És molt perillosa aquesta ratafia. Sí. I fresqueta entra massa bé. Exacte. Doncs res, jo ja no us emprenyaré més. Teniu sobre la taula 3 gots, de 6 que podríem tenir. Teniu una part de la riquesa organolèptica dels licors de Santa Coloma. Disfruteu-ho, feu-ne d'ambaixadors pel món i gaudiu molt d'aquesta festa de ratafia, encara queda el dia d'avui i que l'hem d'aprofitar. Moltes mercès.
gràcies a tots per haver vingut, espero que hàgiu gaudit de les partides. No cal que marxeu ara, podeu quedar-vos tranquil·lament a degustar. Si voleu preguntar a l'Eduard o a en Pau alguna cosa sobre les diferents gratafies o la gent de la Junteria, estarem molt contents que ho feu. I un desig com a membre de la confraria, que és que aquesta carta potser d'aquí 2 o 3 anys hàgim de reeditar amb més productes, perquè l'Edu és un tio innovador i segur que fa alguna més, i aquests aquí són uns animals que estan tot el dia fent aprovatures i coses. Ho dic perquè jo passo a allà per davant i de tant en tant entro i dic, vine a provar això, i he provat coses que quan surtin donaran a què parlar.